federalisme és una, des d'aquest punt de vista, és una solució transversal, des del punt de vista d'un mecanisme d'organització político-administrativa, és una és en el sentit de que podria ser perfectament compatible per dretes i per esquerres en tant que instrument per organitzar administrativament el territori. No, diguéssim, l'altre argument que he utilitzat per caracteritzar el federalisme, i fins i tot, ho sento, però diguéssim, el federalisme és, diguéssim, pot haver-hi perfectament una monarquia federal, de la mateixa manera que hi pot haver una república unitària. És a dir, el federalisme pot ser un federalisme amb monarquia, o podríem tenir hipotèticament, de fet hi ha federalismes amb monarquia. El que passa és que la nostra història ha estat la que ha estat. És a dir, el model que hi ha hagut de construcció d'estat-nació, la relació entre estat i societat al llarg del segle XIX i bona part del segle XX, excepte en alguns moments puntuals, ha estat un tipus de relació en el que efectivament el federalisme s'ha convertit no només en un instrument d'organització político-administrativa que regula, fa funcionar, permet cooperar entre iguals doncs, realitats territorials doncs, complexes, sinó que s'ha convertit també, o es va convertir en una senya d'identitat de diguéssim, de les plurals tradicions emancipatòries de la classe treballadora, dels sectors populars, de les classes mitges progressives. El federalisme que s'expressa entre els federalistes de 2017, Espanya, Catalunya, Europa i el món, és, no és exactament una utopia, és, diguéssim, és un camí que ha renunciat el que en podien dir, els, si no vols dir-li èpica, els continguts utòpics. Això fa difícil trobar elements èpics. És a dir, tu pots construir una època de la racionalitat, de la fraternitat real, concreta, però és molt més complicat. Les posicions sobiranistes tenen respecte de les posicions federalistes un component èpic també, perquè es presenten com un horitzó de ruptura, de trencament amb el passat i d'assoliment. No estic dient que jo cregui que sigui així, ni molt menys, però estic dient que, diguéssim, és un recurs retòric àmpliament utilitzat i que fa que bona part de les esquerres, fent una anàlisi que per mi és una anàlisi incompleta del que va ser la transició democràtica, i hem passat diguéssim, un moment mentre el cant a la grandesa del que vam ser capaços de fer en la transició democràtica a dir que aquella transició democràtica va ser un desastre. Home, va tenir limitacions molt importants, en tot cas, per superar-les diguéssim, hi ha molts camins. El de la negació i la ruptura, o el del desplegament de potencialitats i liquidació d'obstacles al desplegament d'aquestes potencialitats que també tenim. Però en qualsevol cas aquest element em sembla que ha estat important. És a dir, la proposta federal no es presenta com una proposta rupturista, no sé si ho ha de fer, sinó com una proposta en bona mesura reformista, amb una voluntat de reforma profunda en alguns casos, cert, amb una voluntat de reforma radical, si voleu, cert, però de reforma. És a dir, bé, l'estat de les autonomies és un estat federal? No, però és un estat que conté alguns elements federals que han estat anul·lats. Han estat anul·lats per qui? Moltes vegades per l'alta burocràcia de l'administració de l'estat. Moltes vegades per la manca de funcionament operatiu dels espais de naturalesa federal que existien en el terreny de la cooperació econòmica, cultural,
Tot això se n'ha prescindit, ha anat pels aires. Efectivament, determinades majories parlamentàries han contribuït a fer que aquest ainam, diguéssim, hagi esdevingut inservible, o sembla que hagi esdevingut inservible. La federació, com lo dice la etimología de la palabra, es un pacto de alianza. Un pacto por el cual pueblos completamente autónomos se unen y crean un poder que defienda sus comunes intereses y sus comunes derechos. Això és lògica federal estricta. Anem quatre planes més endavant. No és un llibre gaire gran. Si el procedimiento de abajo arriba en la construcció de la República Federal, que ell havia vingut defensant, ell estant en la presidència de la República ha d'abandonar perquè se sent cantonal des d'un punt de vista teòric. Però ell escriu: si el procedimiento de abajo arriba era más lógico y más adecuado a la idea de federación, era en cambio el de arriba abajo más propio de una nacionalidad ya formada como la nuestra y en su aplicación mucho menos peligroso. Aquí hay una tensión. Aquí hi ha una tensió complexa que es troba en la naturalesa del problema, crec jo, del federalisme a Espanya i del federalisme a Catalunya en relació a Espanya. Ella, quan les Corts Constituents republicanes i federals estaven funcionant, és la darrera cita, deia: sentia des del telègrafo central, cap davall, l'instrument fonamental de l'Estat-nació en aquells moments, i més en República Federal, en què no es volia disposar d'altres eines de les que disposa l'Estat per fer-se present en el territori. Sentia des del telègrafo central los latidos de las provincias y encontraba a las más republicanas poseídas de una exaltación calenturienta. No abrigaba, sin embargo, grandes temores. Contaba, para dominar la situación, en mayo con las elecciones, en junio con las constituyentes, es decir, contaba mal fet en que fos posible de canalitzar aquesta, com en deia, aquesta exaltació calenturienta. Contava amb la possibilitat de canalitzar-ho. Bé, aquest és un dels grans problemes, diríem, de federalisme, des d'un punt de vista històric. El federalisme, o el Partit Federal, es reorganitza després de la desfeta de la Primera República als anys 1880, dona lloc, dona pas a aquelles dinàmiques que he anunciat abans de pactes federals, però al mateix temps és un gran moviment d'articulació de la política popular. En uns moments de dura repressió governamental, doncs l'activisme, en aquest cas concret, de Pi i Margall i de l'anomenat Partit Republicà Democràtic Federal, després d'altres elements republicans que l'han acompanyat fins a aquells moments, però els quals l'experiència de la Primera República els ha distanciat els uns dels altres, el Partit Republicà Democràtic Federal esdevé, a bona part de la geografia hispana, doncs el gran referent del que en podríem dir l'esquerra política organitzada. Es dilueix lentament, la veu profètica de Pi i Margall continua operant, però a començaments del segle XX es produeix una, diguéssim, una renovació del republicanisme. Les velles formes del republicanisme del segle XVIII han passat a la història. I què ha passat amb el federalisme? Què ha passat amb aquest alè de construcció d'una democràcia política a partir del federalisme? En certa mesura, el que ha passat és que es dilueix, es difumina, no es perd. Deixa de... Continua existint el Partit Federal, continua existint fins als anys de la Segona República. Existirà l'exili com una formació menor dins del camp de l'exili de l'ESA, després de la Guerra Civil Espanyola, però com una formació menor. El que ha passat és que el federalisme es difumina.
I es difumina per múltiples circumstàncies, l'emergència d'un nou republicanisme, el desastre del 98 i les temptacions neojacobines, neocentralistes, d'una esquerra republicana de tipus nou, que malgrat tot continua reclamant-se com a federal. També es difumina pel fet de que determinades comunitats polítiques, el cas particularment català, del federalisme es fa una relectura en clau nacionalista. Rovira i Virgili és fill de Pi Margall. Home, és un hereu tan legítim com qualsevol altre que se'n reclami d'en Pi Margall, però el que fa és nacionalitzar aquest principi federal, introduir en el cor de la seva perspectiva federal la prioritat del fet nacional.